Ei, com va? Ahí està la moto carregada. Que bueno, vaig cap a Orba, que havia de fer unes coses per allí, Benidorm. Aprofitaré i faré nit per allí. I així de pas també faré una ruteta que bueno, és una zona que no conec molt, però més d'un me l'havíeu recomanat i m'avellia, així que he aprofitat. Trobo una mica en falta en aquest tipus de viatges, entre cometes, la capacitat de càrrega de la moto, però bueno, la capacitat de càrrega de la moto i el fet que estigui limitada, perquè en autovia pues, bueno, li costa un puntet pel meu gust, però bueno. La veritat és que tinc demanat l'altra part per a muntar una altra bolsa a la part esquerra i tinc demanat també el puny original per a deslimitar-la, però bueno, pel que siga encara no ha arribat a la Casa Triomf. Esperem que esta setmana que ve arribi. I res, això, vaig a fer marxa, que vaig a dormir allí, com ja us he dit, i res, i a descansar un poc, que demà és dia de pantaló vell. Anem allà. Ei, bon dia, són les 8 del matí, ja anem a fer marxa. Bueno, estic esperant a que vinguin a obrir el des de Xuni, perquè si no em faig el cafè amb llet no sóc persona encara. Però sí que no volia que se m'oblidara que ensenyar-vos que li vaig instal·lar les defenses a la moto. Són unes SV Motec que vam instal·lar en Octavio de Buongiorno Customs, que està ahí per la zona de Picassent. I això, el vaig instal·lar perquè bueno, ja havia tingut un parell de sustos i no volia tentar la sort, la veritat. M'agraden molt perquè són negres, evidentment, però sobretot perquè no ixen molt de lo que és el cos de la moto, no? I no me desfà la línia de la moto que jo tenia al cap. I això, bàsicament era això el que vos volia dir. No és un anunci ni res, és simplement un comentari. I res, vaig a fer marxa ara quan em faci el cafè. El lloc on volia parar abans, no he parat perquè la veritat és que estava pitjor del que pensava, però el lloc és el meu punt un poc friki, he tret el punt friki. És el meridià de Greenwich. El meridià de Greenwich sabeu que és el meridià que divideix la Terra en dos hemisferis, l'est i l'oest. I el curiós és que, bueno, que normalment es diuen que passa per Castelló de la Plana, sí, passa per Castelló, però també passa per Benidorm. I per a molts altres jocs, evidentment, però bueno, que no ho solen dir tampoc. Aleshores, n'hi ha un xicotet desfase, això no ho solen dir. I és que quan feien el sistema GPS s'adonaren que realment el meridià no passa per ell, sinó que passa 100 metres, no sé si 100 metres a l'oest o a l'est, la veritat és que no ho sé, però que n'hi ha un xicotet desfase.
Aleshores es van plantejar calibrar, diguem, tots els sistemes segons el que tenien fins ara, però es van adonar que era un cacao de porc. Aleshores van decidir deixar-ho com estava, el Meridià Greenwich passa per ahir per Benidoleig i tots contents. Ara sí estic en el mirador de Cocó del Garbell, crec que es diu, si no recorde mal. Ahí als peus està el Calalí i allà al fons, allò d'allà al fons, és Xaló. Si passeu per Xaló, feu-me el favor d'anar a Casa Aleluia, que és un lloc on es menja molt bé i està molt guai, i el show que n'hi ha és, diguem que, peculiar. I ara mourem cap a allà, no sé si ho estic apuntant bé o què, que molt sabreu ja on s'anem a dirigir. M'havíeu dit que vinguera i soc molt cregut i he vingut. Allà estic, al mirador. Bueno, el mirador del Coll de Rates realment està ahí baix, però n'hi ha prou gent, un dia com avui, ple de ciclistes i més motos, i he preferit parar així dalt, que bueno, és un poc més a dalt, justet on està el restaurant, i se poden veure totes les vistes d'ahí. Sí que és una carretera molt xula, crec que és el trosset dels més xulos que he fet, i sí que és de veure que s'ha d'anar a espai perquè n'hi ha molts ciclistes i bueno, s'ha d'anar a espai en les curves i en els trams en els que es pot adelantar i en els que no. Si tots ho fem bé, cabem tots. Aleshores, paga la pena pujar així i gaudir de l'espectacle. He arribat ara al mirador de Tàrbena. Venim del mirador del Coll de Rates. Per cert, mirador de Coll de Rates, Marina Alta o Marina Baixa? Marina Alta o Marina Baixa? No ho sé. Digueu-me alguna cosa al respecte, que jo no ho sé. Així estem en la Marina Baixa ara. Allà, si no encerte, bueno, jo crec que sí, però allò crec que és la Serra de Bèrnia, i per allà Callosa i de més, terreny esprós. Tornarem cap a darrere, a la Marina Alta, a buscar Castell de Castells i Benigembla.
volta passem el port de Sa Creueta. Ui, hi ha més ciclistes ahí també. Un caminet que n'hi ha a la dreta, podem pujar al mirador del Pla de Moragues. És una pista forestal que bueno, està així un poc de pedres, però bueno, la veritat és que he pujat hasta dalt, he preguntat als xics que n'hi havia ahí si se podia accedir i se pot accedir caminant un poc, s'accedeix. Pregunteu-li perquè agraeixen, segur que n'hi ha molta gent que ve per així a fer l'animal un poquito. I això, vull dir, ideal, pues, pujar rotllo en una trail, una transalva, una cosa així, que ho tindreu superfàcil, Jo he patit una miqueta. Però bueno, aquest xicotet patiment, per arribar a aquestes vistes, crec que paga la pena. Uf, menuda locura de bicho. Estava el pilot ahí ensenyant una parella i m'ha dit si volia acostar-me i això. Ens ha explicat un poc com funciona l'helicòpter i una barbaritat. S'ha contat un poc la seva història i és una passada veure la gent que té tanta passió per el que fa, la veritat. Perquè el tio se'n va anar a Estats Units, va fer tours per allí i tal, per a treure les llicències i, joder, un tio molt majete i s'ho ha currat moltíssim. Continuem. Abans ho dic, abans passa. No pots anar per una carretera com esta i baixar com si no estigueres bé. Perquè ja heu vist el que ha passat, quasi se me menja un ciclista per baixar molt més ràpid del que hauria. A banda, ocupant el carril contrari i de més. Xiquets, anem en compte, per favor, perquè podríem haver tingut un disgust. Si tots ho fem bé, cabem tots i no n'hi ha pega, però joder, anem bé, que joder, el susto ha sigut considerable. Aixina sí. Passant Castell de Castells, la zona de Petracos i Benigembla, just al passar, he trobat una cosa que bueno, em fa gràcia i volia contar-vos-la. I és el que es coneix com Riu Rau. Els Riu Raus són unes edificacions que són molt
molt tradicionals hacia la marina, sobretot la marina alta, i com podeu veure esta tenia 3 arcades i li han tapat una, i que solien estar orientades cap al sol, com podeu veure ara, i que normalment les feien servir per a secar el raïm i fer després els licors i tot això en la pansa normalment. I res, no és que sigui res important, però que em pareixia una curiositat i l'he vist i dic, vaig a contar-vos. I això ha sigut. Bo, doncs fins així la ruta d'avui. He eixit este matí des de Beniarbeig, el Calalí, el Coll de Rates, Tàrbena, després per la carretera he tornat, he pujat al cim del Cocoll i després cap a Castell de Castells, Benigembla, Murla i ara acabaré en Orba. He pujat així, pensava que es podia pujar a la part de dalt del tot, però no, és com un tros d'urbanització abandonada, però no és mal lloc per acabar així. M'hauria agradat traure més planos en esta última part, però la veritat és que no us vaig enganyar. Encara estic un poc en el susto del ciclista, bueno, del puto ciclista, que, bueno, el que hem dit, fer un poc d'autocrítica i no es pot baixar aixina de fort. Estem baixant a 60-70 km per hora i no es pot baixar aixina, perquè una curva, si arriba a ser un cotxe, vull dir, això m'haguera tingut un disgust. Aleshores, feu un poc d'autocrítica, comportem-se un poc en la carretera, parec un poc així a Pere Navarro de la DGT, però bueno, simplement que aneu amb compte i cuideu-se, val? Ens veiem a la pròxima.